Jo no volia fer això. Per què m'has obligat? Vull saber on estic. Ho sé des que tenia 10 anys. Saps? Sabia en quina direcció anava tot. I t'asseguro que era una puta tragèdia. La meva vida era una tragèdia. I això era espantós. I em deprimia. Però sabia com anava a acabar tot. A poc, el meu sistema immunològic es trencaria fins que... Mai et diuen una xifra fixa. 5 anys. 10 anys. I demà el parits que arriben als 15 anys. Podies imaginar cada etapa abans de que arribara perquè t'havien explicat com seria. Comença sentint-te com una merda. Sí. Això ja m'ha passat. Ja em sent com una merda. Ja he arribat al final de la primera etapa. Estic al mateix camí que els altres. Ara serà millor que comences a descansar. A esperar a la segona etapa. Problemes de pell. La pell seca. Berrugues. Et faltarà l'E. Ja sols queda esperar. Lesions. Així està. Aquesta cosa va fer el seu camí. Anem endavant. I ara ho veus tot tan clar. Naturalment no pots dir quan serà exactament. No pots anunciar una data. No pots triar l'hospital. Però controles allò que pots. Més o menys. I pots imaginar-te el funeral. Pots fer-te una idea molt clara de com serà. Allò que la gent sentirà. El que es diran uns a altres. Com la gent que t'estimava dirà coses boniques i els que no t'estimaven diran les mateixes coses boniques. Jo ja sabia tot això. I això és el que aquestes putes pastilles m'han llevat.